Cardedeu acull el segon fòrum industrial al Centre Cultural. Més de 60 empresaris de la comarca van assistir-hi per parlar de les tendències econòmiques i de l'estructura productiva del Vallès Oriental. Els anys previs al 2011 van ser molt durs per les pimes. Ara, però, s'està refent el teixit empresarial i s'està creant ocupació a un ritme més elevat que la resta de Catalunya. Tot i això, degut a la seva petita dimensió, cal innovar i internacionalitzar-se una PIME, encara que no tingui dimensió, una cosa que pot fer és la col·laboració. La col·laboració, tant col·laboració pública o privada, com col·laboració amb altres empreses. El, per tant, la cooperació és una de les maneres de poder fer front a la petita dimensió i així poder innovar i escalar els mercats internacionals. Així, l'Oriol Amat va convidar l'acció i el creixement en el benestar. Diu que cal millorar els valors en el consum responsable i que la relació entre el sector públic i privat és clau. En una relació jo guanyo, tu guanyes, win-win, doncs el fem el win-win, treballem plegats i en lloc de desconfiances entre uns i els altres, doncs proposant-se objectius comuns. També es va presentar l'Associació d'Empresaris dels Polígons de Cardedeu, creada ara fa un any i que compta amb 150 empreses. Durant aquests mesos han aconseguit estalvis energètics mancomunat i preveuen instal·lar la fibra òptica en els propers mesos al polígon sud del municipi. I nosaltres el que queremos és es... Defender los intereses. Es el interés de todo el mundo, no solo los propios empresarios, pero también al ayuntamiento, que las cosas vayan bien. O sea que lo que queremos es esto: que haya una convivencia interesante y que vayamos aprendiendo entre nosotros cómo podemos mejorar las cosas. Todo plegat plagato organizado por el Centro de Suporte Empresarial y Tecnológico de Cardedeu, PIMEC Vallès Oriental y la Asociación de Empresarios de los 5 Polígonos del Municipio.